El setmanari patrocina Redacció Berga. El secretari general del Partit Popular de Catalunya, Jordi Cornet, ha denunciat aquest diumenge que el president dels populars al Berguedà, Joan Anton López, va ser agredit aquest dissabte per un grup de radicals antidemocràtics, segons ha dit, a Berga. Els fets es van produir dissabte a la tarda, quan López estava al carrer Major de Berga i després de ser increpat i insultat, un grup violent el va agredir propinant-li cops de puny i puntades de peu a la cara, a les cames i a l'esquena. La víctima va ser traslladada a l'hospital, on li van fer un comunicat de lesions que ha lliurat aquest mateix dissabte juntament amb la denúncia pertinent a la comissaria dels Mossos d'Esquadra. Jordi Cornet ha condemnat aquest acte violent i antidemocràtic i ha demanat que d'una vegada per totes s'eradiquin les conductes batassunes de Catalunya. Un total de 3.850 persones han visitat l'Oficina Comarcal de Turisme del Berguedà fins aquest setembre passat. La xifra suposa un 64% d'increment de la freqüentació de visitants a les dependències turístiques comarcals respecte al mateix període del 2008. L'estadística ha estat ben acollida pels responsables de la gestió turística al Berguedà, que aquest divendres van fer un balanç de l'afluència de visitants a la comarca durant la passada temporada d'estiu. L'ocupació mitjana durant els mesos de calor ha estat del 80%, amb un públic procedent majoritàriament, el 90%, de Catalunya. Segons els empresaris del sector, els nivells han augmentat fins al ple absolut durant els ponts de l'11 de setembre i de la Mare de Déu del Pilar. En aquest sentit, les perspectives són molt positives si tenim en compte que es presenta una campanya de bolets que podrà allargar-se més del compte. Pel que fa al perfil dels visitants, les famílies ocupen el primer lloc entre els turistes que han pernoctat al Berguedà en el que portem d'any. Un perfil que no difereix al que registra habitualment. Amb l'objectiu de mantenir aquestes xifres, l'Oficina de Turisme mantindrà un apretat calendari firal en el qual té previst visitar Mallorca i el Mercat de la Boqueria en els propers mesos. Aquest any, la comarca ha tingut presència al Saló Internacional de Turisme de Catalunya i a la Fira d'Amsterdam, entre altres. El Berguedà i els bolets és el títol del conte infantil destinat a nens i nenes de 8 a 12 anys amb l'objectiu de promocionar entre aquest grup de població un dels principals recursos turístics de la comarca, el bolet. La publicació és una iniciativa del Consell Comarcal del Berguedà, la Diputació de Barcelona i els ajuntaments d'Olvan i Guardiola. La van presentar en societat fa uns dies les alcaldesses d'Olvan i Guardiola, Judit Carreras i Montserrat Ribera, ambdues diputades al Parlament de Catalunya. El volum té 16 pàgines i inclou informació sobre la comarca, les varietats de fongs que es troben al Berguedà i consells i activitats didàctiques a l'entorn del món de la micologia. L'editorial SM s'ha fet càrrec de la seva publicació amb una tirada inicial de 3.600 exemplars. El seu preu de venda és de 3 euros i ja es poden adquirir a les llibreries, així com als mercats del bolet de Guardiola i de Cal Rosal. El setmanari patrocina Redacció Berga.